De seguida parlarem amb la encara síndica d'Unides Podem, Nayara Dabó. Sabem que avui el grup parlamentari d'Unides Podem es reuneix per a decidir el seu relleu com a síndica i la seva substitució per la coordinadora de Podem, Pilar Lima. I en aquests moments previs, com dèiem, a aquesta reunió, volem parlar amb ella. Si no m'indiquen el contrari, em sembla que podem establir ja aquesta connexió amb ella. Crec que ens escolta. Senyora Dabó, molt bon dia. Hola, bon dia, Clara. Vostè defèn la unitat, el diàleg, el consens. Finalment tirarà avant avui el seu relleu com a síndica? Bé, sabeu que avui jo crec que va passar alguna cosa que no hauria d'haver passat, perquè just enmig d'una pandèmia i en un moment com aquest, que estem tenint molts contagis, sembla que hi ha hagut gent que està més preocupada de, com dieu alguns periodistes, aquest juego de tronos que de treballar per el que és la nostra responsabilitat. Fa unes setmanes vam veure que va haver una agressió contra el mandat que ens havien donat les inscrites al juny i la nostra assemblea ciutadana, on van participar 5.000 inscrites i van decidir dividir 3 espais amb 3 lideratges, i també un poc en contra de la voluntat del grup parlamentari, i sembla que avui arriba a aquest moment. Vostè, de fet, volia que aquesta decisió es prenguera després que la Comissió de Garanties Estatal resolguera el recurs que havia presentat contra la votació del Consell Ciutadà de Podem de fa 2 dissabtes. Per què no s'ha tingut en compte? Sí, exacte. Nosaltres continuem endavant amb aquest recurs. Sempre he apel·lat i hem apel·lat a la necessitat del diàleg, del consens, de que es respecten les garanties democràtiques i processals, en aquest cas davant d'un recurs d'impugnació, i a més també perquè el que estem parlant a nivell polític és d'allunyar-nos del propi projecte que ens van donar les nostres inscrites, aquests 5.000 militants que van participar. El recurs continua endavant i la veritat és que sempre vam apel·lar a la responsabilitat d'esperar-nos a la resolució del mateix, però no han volgut esperar, la coordinadora general no ha volgut esperar, i per tant avui tenim la reunió del grup parlamentari. I vostè pensa que estan funcionant bé aquesta separació d'espais, aquestes 3 potes que tenen fins ara? Sí, jo crec que allò que ens van mandatar les inscrites estava donant el seu resultat, i de fet havíem mostrat al llarg dels últims 6 mesos com estàvem treballant de forma conjunta des del partit, la vicepresidència i les Corts. Ja veníem d'un any i mig treballant durament, Rubén Martínez Dalmau com a vicepresident, jo com a síndica de les Corts, i se va sumar Pilar com a coordinadora general. Hem estat treballant de forma coordinada i conjunta, han tret endavant propostes molt importants. Així mateix a les Corts fa uns mesos aquesta reforma fiscal que es posava davant, ens feia capdavanters a Espanya respecte a la fiscalitat. Hem pogut parlar també ara mateix de la llei d'economia circular, de la necessitat d'intervindre els preus de la llum, de desenvolupar l'Agència Valenciana de l'Energia. Vam aprovar també, ja fa vora un any, amb moltes pressions, la llei del joc. Era evident que estàvem treballant amb el que és la nostra obligació per millorar la vida de les valencianes i els valencians. Prèviament a aquesta reunió que tindrà a la 1, si no m'equivoque, del grup parlamentari, vostè ha convocat una compareixença a les 12, en la qual estarà acompanyada de les diputades Beatriu Gascó i d'Irene Gómez, i també del diputat Ferran Martínez, que és el que comunicarà en aquesta compareixença. Sí, vaig a fer-vos un xicotet abans, Clara. Els últims dies jo he estat intentant que tornarem al consens, que tornarem a la unitat, a garantir, com deia, aquest mandat que ens havien donat les inscrites. I sembla que al final, front a la irresponsabilitat o l'ambició d'algunes, nosaltres anem a tornar a ser les més responsables i anem a cedir una de les 4 signatures per poder fer efectiu el cessament i el canvi, i a Pilar Lima com a síndica, mostrant així tot la disconformitat per allunyar-nos del projecte que ens havien donat les nostres militants. Acceptarà vostè el càrrec de portaveu adjunta?
Bueno, mai he tingut l'oferta d'eixe càrrec. Sé que fa vora una setmana alguns titulars de premsa parlaven sobre això. Jo ja vaig dir en aquest moment que no pensarà que això era un intercanvi de papers o de cromos, que havíem de ser coherents amb el que pensàvem. Jo continuaré defensant el projecte polític en el que crec, que és un valencianisme republicà del segle XXI, que siga capaç de fer-nos protagonistes de les reformes que necessita Espanya. Continuaré defensant un Podem democràtic, inclusiu, que aposta per guanyar eleccions i per ampliar els drets, i sobretot un govern del Botànic que estiga fort i valent per treballar per la reconstrucció de la nostra terra, que és la nostra obligació en aquest moment. Per tant, senyora Dabó, vostè acceptarà aquest relleu, tot i que no el comparteix? El que estàvem dient és que després de molts dies d'intentar tornar als consensos, als acords, a la unitat des de la diversitat que ens havia donat com a mandat les inscrites, i que és el projecte polític que ara mateix té Podem per als pròxims anys, i veure que no sempre hi ha corresponsabilitat per l'altra banda. Nosaltres tornarem a ser les més responsables i front a ambicions personals mostrarem el conjunt o la importància del col·lectiu, cedirem una de les signatures perquè es pugui fer efectiu el canvi, però com sempre serem transparents i honestes i mostrarem la nostra disconformitat perquè això ens allunya del projecte que tenim entre totes o que entre totes ens hem donat. Obrir una guerra interna en Podem, este relleu? Crec que és evident que estiguem parlant d'això i no de les mesures que estem proposant des dels grups parlamentaris o des del Consell del qual nosaltres donem suport. És un exemple de que això ha obert una guerra interna que no entén la gent, que no entén que enmig d'una pandèmia on el nostre objectiu principal és estar centrats en salvar les vides, en ajudar a pal·liar les conseqüències econòmiques i socials que té la pandèmia, doncs se decidís anar en contra del propi projecte que teníem aprovat i que, a més, com deia abans, estava funcionant bé i ens estava donant els fruits que necessitem, o dels quals estem obligades a fer com a representants públics. I les guerres internes sempre ens afebleixen com a partit, ens resten credibilitat, obren possibilitats de partir o de trencar el partit en dos, i això no ho podíem permetre, i per això, torno a dir, nosaltres tornem a posar la responsabilitat damunt la taula. Debilita o afecta també al Consell del Botànic? Evidentment, nosaltres, al ser un partit que recolza al govern, quan més fortes estiguem, més fort estarà el govern. Qualsevol partit dels que forma el govern necessita estar fort, unit, cohesionat, per a que també ho estigui el govern. Les 8 diputades d'Unides Podem van ser necessàries per poder reeditar aquest govern del Botànic i tindre la majoria absoluta. Si nosaltres ens debilitem, si nosaltres ens afeblim, indirectament també ho fem cap al govern. Què diferencia, senyora Dabó, el seu projecte del de Pilar Lima? Doncs, crec que això va quedar més explícit fa 6 mesos, al llarg de l'Assemblea Ciutadana que vam tindre. Jo sempre he defensat, com deia abans, i ho continuaré fent, un projecte valencianista, de majories, inclusiu, republicà del segle XXI. Crec que al llarg dels propers anys anem a tindre debat sobre com reformem el nostre país. Crec que el País Valencià ha de ser protagonista en una reforma federal d'Espanya. Crec que, a més, estem demostrant que ja no som una terra subordinada a Madrid, que som capdavanters i avantguarda en moltíssimes de les polítiques que estem traient al davant, i hem de continuar ser-ho i estirar des d'ahir les reformes i els canvis que necessita el nostre país. Senyora Dabó, em permetrà que obriga un xicotet torn de preguntes als tertulians que ens acompanyen. Li vol preguntar en primer lloc Alberto Rallo, de Las Provincias. Hola, bon dia, senyora Dabó. Primer volia fer una reflexió al voltant d'una resposta que ha donat fa uns minuts. No sé si en el moment actual, amb 90 persones morint tots els dies, amb una incertesa econòmica brutal davant dels pròxims mesos, amb l'hostaleria tancada
no sé si és el moment per a que el partit es posi en una lluita com aquesta, més formant part del Botànic, i si aquesta reflexió no s'ha fet dins del partit, és a dir, més tenint en compte el que va passar en l'Ajuntament, que van quedar fora sense representació i que és una possibilitat que també es pot donar a les Corts. Bon dia, Alberto. Sí, evidentment és una reflexió que heu fet tots els mitjans de comunicació i que nosaltres també hem fet. Hem dit que, evidentment, una guerra interna mai és positiva per a un partit. Nosaltres som un partit jove i hem condensat en poc temps molts encerts i alguns desencerts que altres partits fan al llarg d'una trajectòria més àmplia. Hem après, o hauríem d'haver après, que les guerres internes ens afeblixen i que no són positives i que ens desvien del nostre objectiu. Per això la primera reacció tant de molts càrrecs del partit, de càrrecs institucionals de diferents nivells de la majoria del grup parlamentari, va ser de sorpresa i de preocupació, perquè sabíem que no hi havia raó política i que no era el moment de fer això, sinó d'estar totes juntes i unides treballant contra la pandèmia, com hem vingut fent i com anem a continuar fent a partir d'ara. Per això, arribat ja a aquest punt, després d'intentar tornar a aquest consens, a aquest diàleg, el que anem a fer és tornar a posar la responsabilitat de la nostra part damunt de la taula, fer que es pugui fer efectiu aquest canvi, tot i mostrant la nostra disconformitat a nivell polític, i tornar-nos a centrar en el combat contra la pandèmia. I una altra pregunta. Breument, per favor. Sí, molt ràpid. I en aquesta situació de lluita interna, vostè ha pensat en anar-se'n del partit? Sabeu que fa poquet vam tindre, com deia, aquesta assemblea ciutadana. En aquesta assemblea ciutadana que van participar més de 5.000 inscrites, el 90% de les inscrites van votar a favor de que jo estiguera a la sindicatura, perquè dels 3 projectes que presentaven, tant el meu com el de Pilar, no qüestionaven ni la vicepresidència ni la sindicatura, i això va aglutinar el 90% dels vots. Jo tinc clar que hi ha un mandat molt clar i molt concret de les nostres militants i de les nostres inscrites. És per això que aquesta agressió interna va causar tanta preocupació i que podia dur-nos a límits o a passar factures molt grans, a que molta gent se sent que era defraudada, i nosaltres tornem a posar aquesta responsabilitat, tornem a dir que continuarem treballant juntes i unides, que no ens podem permetre afeblir la nostra organització, i menys en un moment com aquest, que les valencianes i els valencians ens necessiten tant. Doncs sabem que té compromisos ara que atendre. Senyora Dabó, li pregunta breument, això sí, Sílvia Zarza, també de l'agència Europa Press. Bon dia. Nayara, jo volia insistir, jo crec que la pregunta d'Alberto ha sigut clara. Hi ha perill de fugides del partit, de Podem, cap a altres formacions, de la part purgada, diguem-ho així, o decisió real del partit. Estem parlant, fa poc el vicepresident parlava de passar pàgina, però és possible realment passar pàgina quan estem escoltant una terminologia que inclou paraules com guerra, agressions internes? No sé si és possible realment continuar una senda units. Bon dia, Sílvia. Aquestes són les raons per les quals hem d'estar centrades en el que és la nostra obligació, que és millorar la vida de les valencianes i els valencians en moments tan complex, i no obrint guerres internes ni agressions que a més ens allunyen del nostre projecte. El màxim òrgan que té Podem és la seva assemblea ciutadana, que és la que ens estableix o ens marca el projecte que ens hem de donar i que hem de seguir. Allunyar-nos d'ell, evidentment, no és positiu, i fer-ho, a més, d'una forma brusca pot generar conseqüències molt roïnes. Ho hem vist ja abans en la nostra organització. És una cosa que passa a tots els partits polítics, i com deia, com nosaltres tenim una vida més curteta, està tot condensat. Hem vist com en altres territoris, a causa de guerres internes, ens hem quedat sense representació, i és una cosa que no ens podem permetre, perquè nosaltres estem ací per treballar per les valencianes i els valencians, i la nostra obligació és centrar-nos en eixes polítiques i no tant en ambicions personals, i per tant, tot i que nosaltres sempre hem sigut explícits respecte
l'obligació que tenim envers a les nostres inscrites al projecte que ens van donar, a aquest 90% de persones que van votar mantindre els 3 espais i la sindicatura i la vicepresidència, tot, i haver intentat tornar a aquest consens, a aquest diàleg, a aquesta unitat. Al no rebre resposta positiva, de l'altra banda, tornem a posar la responsabilitat damunt de la taula, farem que es faci efectiu amb aquesta signatura el cese i la sindicatura de Pilar i tornarem a posar tots els esforços en continuar construint el projecte en el que creiem. Senyora Debó, és bona la relació que vostè manté amb Pilar Lima? Doncs com a diputades i com a treball conjunt així dins de les Corts, sí. Doncs ho deixem. Nayara Dabó, encara síndica, portaveu d'Unides Podem a les Corts, agraeix moltíssim que hagi compartit estos minuts previs a que es produïsca este relleu amb les notícies del matí. Des d'ací una abraçada ben forta, bon dia. Una abraçada.